Som-hi! Bona nit a tots i benvinguts al... No, espera, tornem a començar. He dit a tots i vull dir a tots i totes. Molt bé, benvingut. Bé, si és que posa benvinguts i benvingudes, hauries de dir. Jo no sé qui merda ha escrit això, però... Posa benvinguts. El tio que ha escrit això, gilipolles, perquè no... Va, comencem, tu, que si no... He sigut jo. Vinga, va, en Pau. Gilipolles no, babau. Bona nit, Espera, no, ja, ho farem. O sigui, no ho faig aposta, és broma de veritat. O sigui, vinga, va, ara sí. No, vinga, va. Sí, espera. Què, tu? Vinga. Millor respirar. Bona nit a tots i totes i benvinguts i benvingudes al Vull Ser, el show que potser Catalunya necessitava! I com no, sigueu també benvinguts a la Llama Fest, el festival de comèdia alternativa que sempre hem somiat els que fem comèdia alternativa! Vull Ser és el podcast on la gent que ens ajuda, un menorquí i un de Gavà, a fer més rica la pronunciació i el coneixement de la nostra llengua i cultura catalana! Feu-vos mecenes al Vull Ser a l'aixeta.cat i ajudeu-nos a dependre de les úniques persones de les que volem dependre de tots vosaltres! M'ha deixat, Vale. Subscriviu-vos també a les nostres xarxes socials i recordeu que contem amb la col·laboració d'amics com Broom Escape, l'escape room de realitat virtual a Barcelona. Són al carrer Pacífic de Nou de Barcelona. Bravo! Realitat virtual! 3D! Ulleres! Vull Ser és el show on vivim el present d'estar aquí, ara i com toca. Com gaudeix també el Mariano Rajoy, si no, escolteu-lo. Hoy estoy aquí y el día 15, a quien quiera acordarse de que se acuerde de que yo, aunque no sea físicamente, estoy aquí y mucha más intensidad que en el día de hoy. Clar, és que... Bravo! És que queda claríssim. TDH! I a més, el dia 15, que diu ell, que no sé quin dia refereix, demà és dia 15. Demà és dia 15. Demà és dia 15. Casualitat, sí, molt bé. Tinc actuació a Saragossa. Molt bé. Algú té un clínex per aquí? Hòstia, ara s'ha aturat aquí toca... el guió. Bueno, puc contar això ja? No, ara no pots portar-ho. Perquè ja està, ara he de presentar un convidat. Vale. Avui tenim amb nosaltres a un convidat molt especial, i no és que els anteriors no hagin sigut especials, sinó que tot és especial, però el d'avui és especial, que quan dic especial no vull dir que sigui molt especialet. Vull dir que és especial, clar, especial però en plan bé, no d'aquesta gent que ai, mira que especialet, que no saluda quan et creues amb ell. Bueno, sisplau, un fort aplaudiment, rebem amb un fort aplaudiment al Carles Sánchez Verdú! El caloret, Faller, el caloret ja estem en Faller. 2 punts pel Xavi. Què ha passat? Que m'ha donat un clínex al Xavi i li dono 2 punts. Xavi, sí, gràcies. Hòstia. Què tal, nen? Com estàs? Bé, molt bé. Encantat d'estar amb els Reventós, amb Goyo Jiménez. No, Dani Morlà. Goyo Jiménez. Goyo Jiménez Molt de després basta, de drogar-se amb Online, no? De tot el Zempic. Sí. És veritat. Soc molt fan Del Goyo Jiménez. del Goyo Jiménez. Al meu cap, no, perdona, això no és broma, han fet un cartell enorme que posa no prenguis benzodiazepines si no cal. Lo difícil és dir-ho, però prendre-les... Hòstia, benzodiazepines. No, que cuideu amb els diazepans, l'ormetazepan, el plazolam... Per què me'ls sé tots? No preguntis. Vale. No preguntis. Vale, tu de què rius? De què rius ara? A mi m'agrada molt el pan, també. Vinga, que porto... A veure, m'he preparat aquí la presentació. A veure, porto 2 dies llegint el currículum d'en Carles i encara no he acabat, així que ara faré un petit resum. És veritat, I a part de la puntuació. Un currículum fort. El Carles és de Vilanova i la Geltrú, i no dels que van a viure després que diu que són d'allà, no, ell és de Vilanova, com el Sergi López i el Gerard Romero, 2 persones que tenen en comú el blanc dels ulls. Fins aquí, bé, correcte. Bueno, és una estrella de la història de Catalunya i l'altre porta gorra. Efectivament, correcte, sempre. Una cosa, puc fer un incís? Sí, home, quan era petit, com si estiguessis a casa teva. Quan jo era jove, jo me'n recordo que la meva mare sempre em deia no et posis gorra. Vale. I no em vaig posar gorra mai, perquè em deia, quedaràs calvo. No em vaig posar gorra mai. No, però... Mai, tio. O sigui, vaig viure acollonit tota la vida i amb el cap vermell per no posar-me gorra i mira al final. És igual que jo que diuen que no et facis pajes perquè et quedaràs cego. Al final no és cego que et quedes, és calvo.
Ja està. Un home de més de 40 anys amb gorra d'aquestes de béisbol... No. El calvo ha de ser honest. Ha de ser... Sí. No amaga res. És que aquesta gent que té més de 40 anys i porta gorra acaba a la llista Epstein, segur. Hòstia, pues... Bona tarda, què tal? Igual... No, però gorra... No és gorra, és boina. És boina de persona... És boina del país. Boina. Quin susto. Aquesta és una persona que s'ha estudiat a dir... Un moment. Però és calvo? O sigui, a un quién és quién? Sí. ¡Hola! ¡Qué pedazo! Hagués molat apostar. Jo he dit... Com un baby shower d'aquests, o com es diu? Com es diu? Un gender reveal. Un bolt reveal. Com has dit? Un baby shower? No, m'has entès. Avui, a baby shower. Però oblida't això. un bolt reveal, és a dir, anar pel carrer i llavors jugar. Això és un joc que seria molt guai. tio, jo surto... Mira, deixem de gravar. Anem al carrer. És un format. Llavors, tu li dius al teu amic, aquest tio, com de calvo és? I igual que lo sabe, no lo sabe. I llavors, quan es treu la gorra, diu, hòstia puta! Fem Bolt Li reveal. demana permís amb ell perquè se li acaba d'ocórrer. És la idea seva. No, us ho regalo. Hòstia, la puta mare, apunta 10. Copyright. Ja està. Bolt reveal. He fet aquí un QR. Això, Mira, faig un QR. Un d'aquests saps aquestes coses de los hermanos de la reforma Clar. A Cosmo. Seria com Hatsket Cat, Elephant Cat. Avui estem al carrer, saps? M'he fotut un QR amb la informació del... Hòstia, Això ja està. Bueno, Vinga, ja deixa'm està. continuar amb Anem a la... per la segona línia del guió. Vinga. Actualment, el Carles treballa com a guionista a l'Intermedio, presentat per al Gran Wyoming. Per què Wyoming, Carles, si no Wichita? Tu saps per què? Sí, és una història una mica llarga, però resumint, Sí. és perquè ell era l'únic que de jovenet cantava en anglès en el grup d'amics. I se li enfotien dient, este és Wyoming. I ell s'ho va apropiar. Això va quedar. Fins Molt aquí bé. l'anècdota. Que bo. Llicenciat en comunicació audiovisual, crec que ets l'única persona que estudia comunicació audiovisual i treballa com comunicador audiovisual. Són pocs, suposo. és veritat. Són pocs. Ha treballat de guionista al Terrat, presentador i director de l'APM Catalunya a Ràdio, Antoni Bassas, guionista del Foraster, Collons. Correcte. col·laborador a RAC1, a RAC 105 i 1000 coses més. He posat 1000 coses mails, però no. sí. També, és veritat, Sí, també. no, infinites més. Mira. Sí. Mira, he ficat de fotut en un encert. Té Que si voleu... 40 terabytes. també. Deixa's acabar de fer la presentació. No puc, em costa Ja. molt. I 1000 coses mails que si voleu les podeu buscar a la seva entrada de la Viquipèdia. És correcte, Carles? Sí, només tinc Viquipèdia en català. No la tinc en castellà! Molt bé! President! Viva València! Vale, perfecte. Sí, ara els entrevistes. Ara jo? Vale, Sí, has de fer l'entrevista. ha arribat el moment de l'entrevista. Molt bé. Música d'entrevista. Música. Mira, molt bé, fantàstic. Molt bé. És un poc, també, això podria ser el racó del blues. Sí, també, sí. Això és un senyor amb bigoti als 70 fent Demanant l'amor. cafè, no? Sí. Hola. Hola, ¿tienes café? Bueno, ¿tienes café? Prou ja. Jo, o sigui, ojalà alguna vegada estar al teu cap, Dani. Ja estaria tan feliç. No Com si fos el t'ho Dragon Khan. recomano, no t'ho recomano res. Doncs vine al meu, que també tinc festa. Què fas? Estic avui molt... Com es diu? Espitós. No. Vols una maxi sàndwich? Dispers, és una barreja de coses. Vols una maxi sàndwich del... No. Ja està, tu. Vinga, va. Hòstia, vamos a vinga. atendre. Avui! Vale. Sí, ei, vinga, sí, Ofertes del desigual. Vinga, Maripau, foli, sí, endavant. Vale, Maripau. Vilanova i la Geltrú. Sí. Què necessito saber de Vilanova i la Geltrú per passar per ser de Per Vilanova? passar de llarg. És com sabates esportives, no? Te'n diré una per passar de llarg de Vilanova i la Geltrú. Vinga. I és que últimament hi ha hagut molts assassinats. Hòstia. Però això és veritat. No, és real. Portem Vilanova... Exacte. Molt bé, molt ràpid. Recordeu-vos de lo dels assassinats, que més tard serà important. Quedeu-vos amb aquest petit detall. Sí. I és que això és totalment cert. En els últims any i mig, 2, han assassinat, però de manera molt escabrosa, 2-3 persones, i la que més és una que va aparèixer en una maleta Samsonite, feta a trossets com un Tetris de Durums, i sí, o sigui... I la gent de Vilanova ens hem acostumat a aquests assassinats. Hòstia, i Samsonite encantat, no? Sí. Però el millor de tot és que és com ho expliquen les teles espanyoles. Perquè, clar, ningú ha trepitjat mai Vilanova i la Geltrú. Clar. I l'última va ser Antena 3 que va dir en Vilanova y la Geltrú, diu, ha aparecido un cuerpo, diu, con signos de violencia. Diu, Hombre. sí.
No hi ha Mira, no? perdoneu, se m'ha ocorregut una idea per un llibre. No tinc el contingut, però sí el títol, Tetris de Durums. Serà Ja, estaria bé. Bueno, és també una bona pel·li porno. Sí, també. Sí, També. sí, també. Te la pot patrocinar... Sí, millor una pel·li. No, Te la no pot escriuré, no patrocinar escriuré. Samsonite, també. Sí, també. Solo hay una cosa más segura que una Samsonite dura, i és una Samsonite blanda. Te'n recordes? Sí. Seguim? Vinga. Vinga. Digue'm 3 coses, expressions o coses típiques de Vilanova que hauria de saber ja. La primera és on es va inventar el xató. Molt bé. El xató és el... És aquella salsa, aquella amanida Ah, meravellosa. pensava que era el... Chato. Chato, què passa, Chato? Sí. Com estàs, guapo, Chato? guapote? Perdó. Aquí es diu Chato, també. No, Chato. que és una castellanada. No, tio, hòstia, no. No el xato de l'Andreu, diu, oi, xato. ¿Qué tal? No. M'ha agafat la T'he cara. agafat fort, eh? Sí. Perdona, t'he fet mal o...? No, de cop he pensat que la meva tieta tornava a estar viva. Mira. Però no, ja no, perquè va aparèixer a una Samsonite. No. La segona és tota la gent de Barcelona que està venint, que són una plaga, són com els veus venir com zombis, Sí. i a més, ells diuen que són de Vilanova. No Sí. són de Vilanova. No són de Vilanova. Diuen que han anat a viure a Vilanova. Com està Barcelona? Perquè els de Barcelona diguin que volen ser de Vilanova. On maten gent amb Samsonites. I la tercera, i ja definitòria, és el lloc de Catalunya on més vegades per segon es repeteix puta Renfe. Home, no m'estranya. Això és molt típic de tota Catalunya. I a més, ara em amb sembla... 3 P's, puta Renfe. Puta Renfe. Us tallen ara els túnels del Garraf, els tallen, em sembla que estan tallats, no? No, bueno, estan tallats. bueno, Has clar. vist la vista de dron dels túnels per on va el tren? De dron? Sí. Bueno, és que aquesta és molt... hi ha una construcció, la línia que va de Vilanova a Barcelona, la R2, crec que és, Sí. té com 120 i pico milions d'anys. I, clar, ningú havia vist, com que dona al mar, ningú l'havia vist des de l'altra banda, fins que van dir, anem a gravar-la en dron. I van dir, aquí no s'ha matat ningú de collons. Sí, sí. I clar, vull dir, increïblement hi ha més morts a Vilanova que per culpa de les vies de Vilanova. Increïble, tio. Però estem així. Hòstia, el Carles Portes deu estar fregant les mans, Home, com de... Les properes 15 temporades de Crims. Estem a això de guanyar Olot. I qui palma Olot... Les farmacèutiques estan... No, que no em treguin el títol. No, és com, ara serà com qui palma Olot, no palma un món, no? És com... Sí. Vale, i després tinc una, després de tot el currículum que jo l'he llegit també, el que passa que no en pogut incloure perquè estaríem aquí, i he fet un plantejament. Tu has treballat amb el Pablo Motos? Un moment. He treballat... S'ha d'omplir la nevera, A veure si ara aniré aquí... El fascisme, Tots treballeu per Mans Unides o què passa aquí? Per UNICEF? Clar, aquí Què ja passa sabeu aquí? per qui treballa. Jo treballant per... És que... Clar. collons. No, vaig treballar Epstein. a la productora del Pablo Motos. No has treballat amb... Amb ell directament a l'Hormiguero, no. Però a 7 y Acción, que és la seva productora, sí. Com es diu? 7 y Acción. 7 i acció. No sé per què. Però és molt divertit perquè entràvem aleshores molt aviat, a la tele, entrar a les 8-9 del matí és molt aviat, Sí. i ell ja estava allà fent ioga i fent coses. Sis. I te'l creuaves amb una tovalloleta. Però saludava. Està molt fort, No. Sí, està molt fort. Jo no em fotria en Pablo Motos perquè t'arrenca el cap amb una... No és veritat, està molt fort. Però no sé si teniu la imatge de quan va començar Pablo Motos al seu primer monòleg a TV3. Sembla el seu tutor, com dius tu sempre, el que hi ha ara, el que no té res a veure, Voleu una anècdota secreta de Pablo Motos? Home, Sí, home, En te'n exclusiva parlarà. per Vuitser. Hombre, i tant. Exclusiva vull ser. Pablo Motos, això no ho aneu retuitejant. No, vull seguir No, clar, treballant. és que ell no sabia res, tio. No. No, però direu, hòstia, em quadra, sí, no se l'ha inventat. És feixista. No, Vale. Què Que no dius, sea home, tant què de dius? misteri. Què no, dius, però tio? ell és molt fan de tot el que sigui físic, autodefensa, tal qual, no sé què, el ioga, tal, els quantos. I ell va llogar, com si fos un cotxe, bueno, va contractar un monitor, un monitor d'una tècnica especial d'autodefensa, no sé quina. I entrenaven l'autodefensa i tal i qual, i un dia el Pablo Motos li surt de dir-li a aquest entrenador, diu, mira, te doy las llaves de casa y tú tienes que venir un día sin avisarme y yo ahora que estoy entrenado, no, en serio, diu, doncs jo, tu m'has d'atacar quan vulguis, et dono les claus de casa i quan tu... Quina llàstima que no me les donés a mi, Quina llàstima. Ni a Marc Giró. Ni a Marc Giró, clar. Però, clar, el tio... volia com posar-se a prova. És un tio que, a veure, el que vulguis, però va al límit. És a dir, juga fort. Sí, juga I li fort. va donar les claus a l'entrenador. L'entrenador va dir, hòstia, vale, Pablo, de puta madre.
I es veu que va passar una setmana, clar, ell va pensar, deixaré un temps prudent per atacar a Pablo Motos. Passa un mes, passen 2 mesos, passen 6 mesos, Pablo Motos cada nit, saps? O sigui, i vigilant. Aviam si entrava. Aviam si entrava, passen 6 mesos, quan no es diuen res per no xafar la sorpresa, i es veu que quan ja fa 7 o 8 mesos diu el Pablo Motos a l'entrenador, dic, hòstia, no havies de venir a casa. Diu, hòstia, tio, això m'ha passat, no me'n recordo. Hòstia, és fort aquest. Només els 9 mesos de Pablo Motos anar-se'n a dormir a l'expectativa... Esperant aquí això. tio, fracasso absoluto. Hòstia, que bona, Em sembla que bona, meravellós. és bona aquesta. Sí. Hòstia, bueno, pues t'havia preparat la pregunta com el més semblant a un Barça-Madrid. Ets del Barça? Sí, molt. Vale. Havia pensat, Pablo Motos a la tele... Què prefereixes? Treballar. Pablo Motos a la tele o Buenafuente a la ràdio? Jo per treballar-hi? Clar, perquè... Jo ja he treballat ja amb l'Andreu Ho sé, a la però ràdio. vull dir que entenc que la pasta és diferent. Sí. Llavors. És que la merda de la ràdio... De la ràdio no. Sí, de les dues coses. És que la ràdio mola més treballar-hi i paga pitjor. Clar. I la tele és més cansada, és més tot i paga molt millor. Llavors és un cercle viciós en què tots els que hem començat a la ràdio vols tornar, però hi ha un senyor en un despatx que et diu espera't un moment, que ara farem això. Vale. I veus... et surt millor. Clar. I tu, ja, però és que jo vull anar a la ràdio. I tu, no. Vols portar sabates? Treballar a la ràdio. Posaven xancletes, com els xavals joves. Pues vinga. Vols que vingui I un preparador físic a la carta? No, però vull dir que qui es guanya bé la vida a la ràdio, desgraciadament, són poca gent i per sort els podcasts, que per cert us he de felicitar. Gràcies. No, perquè, i això és veritat, la gent diu, hi ha molts podcasts, hi ha aquesta puta merda de frase, hi ha molts podcasts. Doncs no hi ha mai prou podcasts ni n'hi haurà en català. Bravo, bravo! President, Carles! Sí, és veritat, tio. Hi ha molts podcasts. Ves a la merda, també hi ha, Ja. hi ha molts vivaris. Ah, tio, clar, sí, i sí, tant que hi ha sí. vivari. I no m'entenen en català. I molt de 365. Heu entrat al 365 darrerament? Què ha passat? Tenen... Tranquil, calma. O sigui, sembla que tenen... Poden tenir escultures de Gaudí, allà, eh? Ah, sí? Perquè, sí, han posat sense anar joia, eh? Tu saps- Ja no hi ha taules, hi ha illes. Tu saps que vius molt a prop d'on va morir Gaudí? Tu, Dani? Una parada de tramvia. Sí. Sí, ja està. Nada. Ja. Bueno, el tram No. és difícil que et mati, Sí. perquè va molt a poc a poc. Has de voler. Pues aquell Has de el va voler. matar, Va matar, i anàvem a poc, Ja, el però el tram de tram l'època. d'ara va molt lent, no? Sí, sobretot el que creua el carrer Girona, que han posat les Vull dir, has vies, d'estar com, però no hi ha tren. Has de voler-ho molt. Clar, has de voler-ho. El que dona molta por del tram són les assegurades que hi ha, que sempre jo... Jo no he vist mai, jo no hi vaig entrar, bueno, no hi vaig Ara perquè sí. no tenia la targeta, però ara, Mira, aprofita També- ara. TMB, També et dic una cosa, et matarà abans un tram que tirar-te el tren a Vilanova. Sí, home, clar, també és efectivament. veritat, també Hi és ha un tio veritat. allà a la via i dius, hòstia, que ara no. Ara, amb la nova targeta rosa gratuïta, que és una cosa que em toca els collons, perquè costa 8 euros a l'any, no és gratuïta. Bueno, però són 8 euros, ja t'has No, pagat. però aquí, què posa aquí? Què posa aquí? Targeta rosa gratuïta. Sí, sí. 8 Sí. euros. Bueno, és una no manera... és- O sigui, I com no és- som a i Catalunya? no és rosa, és catalana, vermella. la I no és gratuïtat. rosa, és vermell. Ni vermella ni vermella, gratuïta. O sí, sigui, sí, no, sí. és tot Què ha passat? mentida. Torna-la, Hòstia, dóna-me-la. això és que puc agafar les bicis? Com has dit? Bueno, és El- que a Menorca... el bicing. A Menorca Això diuen és el bicis. bicing? Suposo. No? M'acabo de donar compte però d'això. sí. Vinga! Pugarà un bici! Pots anar derrapada! Sí, sí. I això, les elèctriques. Les Elèctriques. també? Compte que les Avui, a les elèctriques Sí, però no Endesa. apretis que a veure si t'explota la... No, ja bateria no i les la apreto crema. les targes, ja va passar aquell moment. Vinga. Vale, llavors no m'has contestat. No, perdona, quina Com és la que no? pregunta? Pablo Motos a la tele o Buenafuente a la ràdio? Buenafuente a la ràdio amb el sou de Pablo Motos. Molt bé, vinga, ja està. Clar, sí, home, sí. Clar que sí. Vale, perfecte. I ara, votant ràpidament, Atenció, faré atenció. la meva nova secció que es diu A on la puc fotre? Oh! Espera, tornem a fer. Sí, vinga. Estem preparats? La meva... Espera. Sí? Sí. Tu estàs preparat? Jo sí. Jo també. Carles, preparat? Endavant. Va. La meva nova secció A on la puc fotre? Vinga, sí, ei! Fotem-la! Vale, Bum, això vinga, es tracta de dintre! que aquí comencem a repartir els primers punts pel públic per decidir qui és el millor. Bueno, de moment guanya el Xavier. Vale. Això és, jo dic una paraula i te dic 3 frases, farem una prova amb ell primer, i tu has de saber a quina frase està correcta, fatuda, aquesta paraula. Vale. Vinga. La primera paraula és voliaina. Hòstia. Boliaina. Sí. La primera frase és del foc d'ahir encara vola a l'aire voliaines de cendra.
La segona és, s'han barallat 2 i al final eren 6 i s'ha liat una boliaina a tot el carrer. I la tercera seria, porto 4 dies sense cagar, veuràs quina boliaina ves trucant al plomero. Plomero. Perdó, sí. Com? Què plumber. què plomero? The plumber. Plumber. The plumber. Ara ho entenc. És ara molt sí. internacional. Sí, plumber. Com deia el Pepe Robienes, de plomero, el plomero. El inglès. La B. La B, o sigui, la del foc d'ahir, no? S'ha barallat 2 i al final eren 6, tal qual. Has elegit aquesta, pues et tinc que dir que és incorrecte. Era el foc d'ahir encara vol a l'aire, boliaines de cendra, perquè són brinzas de ceniza a l'aire. No. Brinzas? Sí. Què és això? Briznes. Sí, perdona. És de Menorca, pot parlar com altra. vulgui. Pot dir el que vulgui. Pot parlar com vulgui, Pot de dir, Menorca. Si vull, Clar. com soc de Menorca, vull dir Mary Briznes. Mary Briznes. Saps? O sigui... Vale, aquesta seria la primera i després tinc 2 més que seran pel públic, el que vulgui... Estàs enfadat? Ah, vale. Hòstia, te la faig a tu, eh? Sí, li passa La segona paraula és saó. Com? Saó. Saó con... No? Saó Molt com a... bona pel·li. Saó. De por. Sí, són 3, no? Millor era Robocop. Sí? Com és el teu nom? No t'ho inventis. No, el real. Giacomo. Jacobo, què tal? Molt millor, Hòstia, aquest és el real. Que ningú sap pronunciar bé aquí. I no l'artístic. Jacobo. Hòstia, tio. Jack de... Busco a Jack. Giacomo és molt millor, eh? Encara que estigui mal. Us en recordeu, Giacomo O és... Puccini, Casanova... Sí. Cucini? Puccini. Ah, Puccini. Nom de puta mare, tio. Vinga, vaig, que si no... Què passa, Puccini? Sisplau. Perdó. Vale, saó. La primera fase és... Hem arribat al saó, un punt perfecte per les llavors, és l'hora de plantar. Perdona, la meva entonació. Torno a repetir. Sí, no, espera, que... No, ara millor. Et torno a repetir. La cosa millora. No et fotis això, tio. És que de tant en quant... És que quan em piques, a mi em pica per dintre. No facis això. Hem arribat al saó, el punt perfecte per les llavors. És l'hora de plantar-les. Molt bé. Ara sí. Ara millor, no? Sí, ara sí. No és molt bona la frase tampoc, però bueno. Però s'entén la intenció. La segona és, el saó és l'olor més dolça que pot donar una flor. I la tercera és, dutxa't, fas pesta saó. És menorquí. Sí. Barrejat. A veure, aquí diríem pudor, però estan totes ben dites. Pudor, no? Pudor. I aquí es diu puts, quan no apestes. Puts. Puig? Puts a saó. No, però bueno, està bé, puig. Vale. Quina diries que Prefereixo més puig que pudor. Aviam, jo diria la primera. Primera. La primera és, hem arribat al saó, al punt perfecte per les llavors. És l'hora de plantar-les. Pues desgraciadament és correcte. Bravo! President! Un punt més! El saó és l'estat perfecte d'humitat a la terra per fer... Molt bé. Ja ho sé, Vale. tinc que fer l'hort urbà. Vale, i després qui més vol jugar? Vosaltres que sou nou podríeu jugar, no? No? Perquè no passa res, juguem. Vamos. Espera un moment, m'estàs dient que es queden 5 minuts? Què dius? És impossible. És impossible acabar en 5 minuts. Vale, bueno, tu, com et dius? No? Vale. Digue-li al Facundo que... No, el Facundo no, que ja ha jugat molt. Ah, vale. La noia del fons. Què tal, com et dius? Rosa, què tal? Vas de rosa? Aviam. Perdona, La paraula és eixancarrat. Vale? I la primera frase és... Sí. Ha anat a acordar-se les sabates i s'ha quedat eixancarrat de l'espatlla. La segona és... No he acabat la feina, però he deixat enxancarrat per acabar demà ràpid. I la tercera és... Deixa de tocar-te els collons que portes tota la setmana enxancarrat al sofà. Complicat. I la correcta és... La primera és... Ha anat a acordar-se les sabates i s'ha quedat enxancarrat a l'espatlla. Doncs pues mira, és incorrecte. Joder, no, home, ja És està bé. incorrecte perquè la correcta és deixa de tocar-te els collons que portes tota la setmana enxancarrat al sofà perquè és patarrado, és patarrado, enxancarrat. Xancarrat. Dóna-li un punt per participar. manspreading, Molt bé, no? arrossa un punt per Exacte. partir. I fins aquí la secció... Bravo! Hola, Bufandra! I ara heu de passar els papers cap endavant. Vinga, que tenim 20 minuts. Però corrents. I mentrestant... Pau, no podem anar més ràpid. Per 20? Ah, no, 10 més. 10.
10 i els 5 que tenies, 15. 10 més. Molt bé. Ha Molt bé. passat molt ràpid, És que quan estem Ja està a tot. gust, com és, Teniu la cosa? Carles, Sí, Carles. per tu, ja està. Teniu alguna cosa a fer després? O teniu que anar a casa a estar enxancarrats? Soc idiota, tio. O sigui, jo em dono compte, vull dir que... Però jo et respecto i t'estimo igual, Dani, sempre. Vale. Cada vegada que faig això, el respecto més i t'estimo més, Dani. Gràcies, joder. Un aplaudiment, no? Sí, sí. A el amor. No vol. És igual. Vale. La primera la llegiré jo, vale? Vinga, endavant, Tinc endavant. una oberta aquí que posa... ens hem oblidat de dir-vos que teniu que posar el nom i d'on veníeu. És igual. Ja ho sé. Vale, la primera és... no, has acabat el temps. Hòstia, era això el que m'indicava el rellotge. Ho he posat jo mateix. Sóc un imbècil, O sigui, tota l'estona m'he posat jo mateix una alarma al rellotge que m'ha vibrat, que era per dir, tornem a donar el botó. Bueno, doncs que agafo un altre. Jo, mira, Per tu. tinc un... No, però no li dono... En plan, en record, li dones. Insult. Yamamau. Hòstia, Yamamau? Yamamau. Yamamau. Que... No, home, no. O Yamamau, què és un mau? Per portar cervesa? No, però està bé, perquè... Joder, arribat ara, és dissabte, és tard ja... Jo estic cansat. Ahir vaig actuar a Tarragona. Tens el cap al kebab. Ahir vaig actuar a Tarragona, demà actuo a Saragossa. Qui ha escrit Yamamau? Què significa? Li passem el micro, perquè si no em toca subtitular a mi després i no... No tinc ni idea. Insult de la zona de la selva. Sí? De la zona de? De la selva. De la selva d'aquí, d'aquí. Ah, Ja no de l'Amazones. No, De Tarzano deia l'Amazones. molt, no? Vull ser un bon català, no? Conta Però, que... A veure... La selva, No, no. allà on tenen el pernil, no? La selva. És així. és un insult que hi ha, que és una expressió per dir... En lloc de dir hòstia o una cosa així, diuen olla mamau. Doncs molt millor dir Hòstia, Yamamau que no, hòstia. Molt bé. Tens alguna... Molt bé, molt bé. No sé si és exactament, però criticar els argentins i que la teva parella sigui argentina. Ja estem un altre cop, o què? Qui ha sigut... No, Home, ja t'he dit qui ha estat. no pot Home, ser. i tant. No pot ser. La meva parella és Passa argentina. el micro a Facundo, sisplau. És que tenim un històric amb Facundo. Facundo, has sigut tu? No, és part del show, és part del show. Una altra vegada. Ets argentí i parles català? Espera, Això és al exemplar micro, únic, Facundo, dona-li el botó. He clavadet al Messi, No, però vull dir que normalment és una comunitat que el català, el que sigui... No, Facundo no, Facundo no. No, endavant. A veure, millor és que no tenim anem a teràpia. Dani sóc, jo? Avi, mira. Anem a teràpia. O sigui que... bueno, és una cosa que sempre he vist, per exemple, amb la meva parella, que Com si tu no ho fossis. Exacte. Vols dir, vale. ai, no, és que els Val, argentins i tot... ja t'entenc, tot. clar. També conec una altra persona que també... Soc Com si tu no hi fossis allà, Soc jo. no? I tu, hola. No. A mi em passa a Madrid. Et refereixes a mi, no? A mi em passa amb els catalans, jo t'entenc. També, diu. Vale, sí, la meva parella és argentina. També és argentina? És de Buenos Aires. I els... No els critico. No. No els critico. Això és habitual entre ells dos. Tranquils, que no passa res, són amics, són També amics. és molt argentina, el psicòleg, també. És que ella ja aguanta ell, que ella és psicòleg. Ella és argentina psicòloga? No, ell. Ell és l'argentí i ella és la psicòloga? Sí. Amic, hòstia. Això és veritat o s'ho ha inventat? El què? És veritat que la teva parella és psicòloga? No. Ah, vale, ja vale, que s'ho ha inventat, No, vale. jo no soc el psicòleg. El psicòleg és la meva mare. Hòstia, És argentina, també. I la meva tieta, i la meva cosina... Clar, Hòstia. I tu ets el treball de fi de curs. Bueno, hi ha un acudit... El TFG. Bueno, hi ha un acudit que en la facultad de Buenos Aires... Se puso a hablar catalán, loco! Sí, no, en la facultad de Buenos Aires, que diguem que el primer any és passar la llista, tothom que s'apunta. I després comença el curs. No, però jo només per ser un argentí que parla català t'estimo automàticament. Clar que sí. Perquè estem tan acostumats. Dóna-li 2 punts. Ara, sisplau. Facundo, 2 punts, clar que sí. Facundo, 2 punts. I per si de cas, no ens portem malament i res. A buen rotllo. Llavors, ens estimem. Em vols una abraçada? Després, després, que no tenim... No, ara no, després Que és, Diu que està el Pol, els que té argentins pressa, comencen a collons. fer-te una abraçada i et Qui té follen, pressa? El Pol, que ha Però vingut... si el Pol ni hi és. Ah, doncs vinga, Una fem una abraçada. abraçada. Va. Vinga. Però si pot ser dintre de plànol, sisplau, perquè surti. Crec que ja s'hi grava, perquè no sé si grava. Bravo! Bravo! My love.
Jack. Vale, el següent paper posa turistes aneu a casa i foteu al camp. Vinga, home! Després d'aquest moment maco, saps? Tens alguna més? Utilitzar en català la paraula més diferent al castellà. Com? O sigui, Sí, no, la bueno. persona que ho ha escrit creu que per ser bon català que has de triar la paraula més diferent a la que s'assembli al castellà quan parlis. Complicat, sí. Entenc això. O sigui, Vale. si tu dius Pots posar un exemple? aixopluc, no? Dius, hòstia, un castellà li Aixopluc? pots Què és agafar... Aixopluc. No teniu Aixopluc a Menorca? No. Seria algo semblant a cobijo, no? Hòstia. Cubill, Sí. seria... No, però... A Menorca segurament seria cubijo. No, però idò, a Madrid, Ah, com ho... idò. Impossible. No pot. No, impossible, li peta el Jo entenc aquesta persona que diu és, doncs, intentem promoure aquelles expressions Sí. que la persona monolingüe castellano parlant opressora digui, me cago en la puta. No t'he entès. Clar. Jo abans he dit gilipolles, m'ho he dit babau. Clar. Tòtil, tòtil. Exacte. fill Camarús. Fill de la gran Capsigrany. puta. Però fill de puta... Es pot dir en castellà, fill de... Ja, però et quedes a gust, Bueno, sí, però... Surt la catalanitat ràpid, aquí, Silbidos. Agafa un paper. A veure, ho vaig a traduir perquè ho he escrit en castellà i aquí, castellà, no. Veure menys o no veure us farà millor catalans i persones. I al final una careta somrient, un smiley. Com? Veure menys o no veure us farà millor catalans i persones. És a dir, que no has de veure o no veguis. Si no veus, seràs millor català i millor persona. Segons aquesta persona, clar. Vols llegir una altra? Vale. No sé res del que significa això. Tu sí? Sí, que no veguis. Però vols ser bona Jo crec persona que no si tu veguis. això ho dius davant d'algun puesto, la paret fa i s'obre i pots passar, tio. Per això no ho torno a repetir, per si de cas. Vinga. Això, imagino que ho ha escrit una persona d'Extremadura perquè diu lo mateix que deia Extremadura, puta Renfe. Molt bé, bravo. Puta Renfe, sempre. Bueno. Renfe, que ara posa autobusos, que és meravellós. La mateixa Renfe Té una empresa, no? posa autobusos. En sèrio? És Sí, una sí. jugada Hòstia, mestra. mira, el tindré gratis. És meravellós. Sí. Com dir, no, jo et faig tard i et portaré puntual perquè m'he comprat autobusos. Molt bé, molt bé. Vinga, fem la tens aquesta Jo i tinc una que altra. posa ballar sardanes i està esborrat, i després posa no trobar traducció per la paraula gomet. Clar. No, com ho dius en castellà? No. Sí, Com? Gomet, com ho dius? Digue-ho, va. El paper groc aquell. Paper groc, ets català. No té per què ser groc. Un gomet és una enganxina rodona, no? Sí. Que, potser, Ah, bueno, sí, perdona, sí. Pensava que era un pòsit, perdoneu. de coloraines, segons... Hi ha una longitud d'onda Això indeterminada. com es diu en castellà? No us dic que no, és igual, a mi m'és igual com es diu. Jo, Truca a Madrid. No, que no, que jo truco jo a Madrid ara. No, sí, home, jo truco a Madrid. Truca al... Aquí, al 012. No, truca... A veure. Truca al... Hòstia, no em surt ara, és igual. El gendre del rei. No, truco al 012, a veure. Si No, vols. truquis gendre al del rei. Què fas? Què fas, tio? És igual. Tanca. Informem que aquesta trucada pot ser gravada. Que no, que és que... Per emergències, si us És plau. una emergència, és una emergència lingüística. Àrees i farmàcies de guàrdia, No. si us plau, truqueu al 061. Vale, no. Salut respon. Vale, salut no. Per Rodalies de Catalunya. No, Rodalia, fora, fora! Per Rodalies? Una emergència als Rodalies? Per l'estat de les carreteres, premeu 3. No, Reventós. paraules. Informació de comissaries, No. premeu 4. Per al pagament de l'impost del CO2 dels vehicles, premeu Dels testicles, No, has és dit? del per vehicle. comunicar una incidència de manteniment d'un habitatge gestionat per Joder, tio, no arribarem mai a... de Catalunya. Bueno, mira, és igual, ja està. T'imagines que hi ha l'opció? Si voleu parlar dels No he gomets... penjat, hòstia, espera. Em molaria, eh? Sí, com... No, però és que no paren de trucar per això. Si vols dir quina és la traducció de gomets, premi 3. La traducció de gomet... Vinga, la darrera. Ja està, ja. Aquesta... Calla, home. Diu, és de bon català dir que aquest any et va pitjor que el passat. Què? És de bon català dir que aquest any et va pitjor que el passat. Xavi, de Badalona. Sí, Xavi de Badalona és ell, que no va entrar la frase. Què tal, Xavi? És a dir, quan tens un negoci... Anava millor, sempre. Sí. És veritat, eh? O la collita, no? Clar, és veritat. És que l'any passat era millor. Sí, clar. Però vos he de dir una cosa. En aquest programa, per exemple, és diferent. L'any passat mos ho van passar molt de puta mare perquè van tenir un convidat també molt bo, que és el Xavi Daura, però gràcies a vosaltres, aquest any és millor. Bravo, bravo! Bravo!
Vale, una que em sembla curiosa, que és molt graciosa. L'última ja, Finiquito es diu quitança. Quitança, clar que sí! La quitança de l'avi... A Quitança Teatre. Molt bé, doncs ja hem arribat a... Hem de decidir qui ha sigut el millor català del show. Ja? Sí. Carles, tu tens clar qui podria ser el millor... No ho tens clar, no? Home, a mi com un argentí parli Clar. català... Clar. Em té el cor robat. Ja, ell ha guanyat algun cop? No, però, clar, també està el per Xavi. això, També és el Xavi. I si fem un exaequo... Mira. Exaequo. Sí. Sí, no? Com és exaequo en català? Comet verd per dos. Què és exacte? Bueno, és llatí, no és castellà, eh? Sí. Que els dos han guanyat. Sí, però qui tens apuntat? Pues, els dos millors catalans del show avui han sigut... L'he canviat. El Xavi i el Facundo! Bravo! Bravo! Vale, ara tenim que explicar una cosa aquí. Tenim que explicar una cosa. Ja està, hem acabat, no? Sí. Tenim un regal, que és Viure a Catalunya aprenent català des de l'anglès. És un llibre de la Generalitat de Catalunya i porta... Vaig a trucar al 012 per dir això, perquè i porta un CD-ROM. Ah, hòstia, molt bé, doncs mira, un CD-ROM per... Un compact disc. Un CD-ROM... No. Només tenim un premi. El que farem és... Que es baralli. Com tu vens... Sí, és veritat. Vos teniu que llevar la roba i amb una botifarra vos teniu... No. Sí? Pues hagués estat guai. El que farem és, com ell és habitual amb nosaltres, avui li donarem el premi al Xavi, que és un premi. Sí? Molt bé, pues Xavi, sisplau, puja a l'escenari! Bravo, Xavi! Bravo! Bravo! Xavi, gràcies per venir, gràcies per participar. Aquí tens el teu llibre, ja saps. Parles anglès? Yes. No? Bueno, amb això aprens. Parles català? Sí, home. Comença per darrere. Final. És veritat que tenim un premi que després te'l donaré ell, que és una experiència del nostre patrocinador, que és Broom Escape, que és tenir una experiència per anar una persona, aquí juguem clar, aquí juguem... Una persona, no? Aquí juguem que hi vagis amb la teva parella o amb la... És la teva parella, no? Pues l'estic cagant És que sempre la cagues. Mira què et dic que quan hi ha dues persones juntes no suposis que són parella. Jo no he suposat, he preguntat, només he preguntat. Moltes gràcies, fort aplaudiment per premi. Bravo! Gràcies a tots i a totes per venir aquí a la Sala Rode, a la Llama Fest. Ha estat un plaer. Fort aplaudiment pel Pau. Fort aplaudiment pel Josep Maria Reventós. Fort aplaudiment pel Carles Sánchez Bordó! I aplaudiment